Aquest cap de setmana, el dissabte 26 de novembre, el Canet ha rebut a casa el Premià de Dalt, el líder de la categoria, un líder invicte, l'únic equip de la categoria que no havia perdut cap punt encara, un partit a priori molt complicat pel Canet. Amb el Canet veníem del partit fora de casa contra el Llavaneres, que va ser un molt bon partit per part nostra. Veníem confiats en que podíem plantar cara a qui fos, que jugàvem a casa i els 3 punts a casa sempre són molt importants per nosaltres. Els primers 10 minuts de partit van ser domini clar del Premià, jugant molt ràpid, no van acabar de finalitzar jugades, però van tindre el domini de la pilota. El Canet no ens vam acabar de trobar còmodes fins al minut 15 aproximadament, on vam començar ja a generar el nostre joc, vam començar a generar ocasions i això ens va portar al minut 18, el Pol va marcar el primer gol del partit, jugades que havíem treballat durant la setmana, que van acabar sortint al partit. A partir d'aquí el partit ja va estar més igualat, el Canet va tindre diverses ocasions, abans de la mitja hora ja el Canet havia marcat el segon gol a través de Nico i abans d'arribar a la mitja part vam marcar el tercer, també Nico. Vam anar a la mitja part, serem de la importància del que havíem aconseguit, marcar 3 gols, aconseguir un 3-0 contra un líder invicte. Teníem clar que quedaven 45 minuts i que quedava molta feina a fer. Teníem clar el que teníem que fer i així vam sortir la segona part. Van ser els primers 15 minuts vam ser molt intensos per intentar tancar el resultat i així va ser. El Pol em sembla que al minut 15 de la segona va marcar el quart i així va acabar el partit. Van haver-hi poques ocasions per part nostra i diria que quasi cap per part del Premià de Dalt. I així va acabar el partit, 0-4 a favor del 4-0 a favor del Canet. Molt contents per la importància del partit i per la feina ben feta.